Ens trobem sovint que a vegades les famílies et pregunten i sembla com que busquin una solució o que fos com fàcil o màgic, no? No us passa que a vegades... Sí, és una fase que fa molta por als alumnes, doncs és una etapa d'incertesa. Què faré? Què serà de la meva vida, no? És una decisió, és la primera decisió important que han de prendre, no? Perquè estarà també condicionant el seu futur. I és una cosa que genera moltes inquietuds. Sí, tant de bo hi hagués una fórmula màgica, però al final el que podem fer és acompanyar-los en aquest procés, hem de fer una reflexió i al final prendre decisions. I per això estem tant els pares com els professors, no? I que, com moltes coses a la vida, es tracta de fer procés i d'acompanyar els adolescents perquè és un moment complex i hem de donar eines perquè la tria sigui el més ajustada a les necessitats de l'alumne. Evidentment la decisió és d'ells, però sí que hem de veure quines són les necessitats que cadascú individualment poden necessitar i nosaltres donar les millors garanties perquè puguin continuar el seu camí i la seva vida, no, en el fons. Val la pena destacar amb quines coses hem de parar especial atenció perquè els puguem ajudar en aquesta tria, no? Com podria ser, jo què sé, què interessa a l'alumne, què el motiva, no? Això, per exemple, quan es fa l'orientació de postobligatòria a quart, Helen, això ho treballeu molt, no? És una de les coses que són més importants, l'autoconeixement, perquè si un alumne no coneix quines són les seves fortaleses i també les seves debilitats, no podrà fer mai una bona tria, mai. I de vegades parlant amb ells preguntem què és això que faries sense que paguessin un sou i què és això que fas i que perds la noció del temps. Penso que són dues preguntes que van molt bé perquè l'alumne intenti una mica buscar el seu camí. Cada vegada més ens trobem alumnes amb altes capacitacions que la seva opció és l'opció de l'AFP. Per què? Perquè el que, per característiques personals, dona resposta a aquesta part d'aprenentatge més encarada a la part pràctica, a la part professionalitzadora i socialment se'ns demana una hiperespecialització. I això, si tu optes per una via d'uns estudis més de batxillerat o universitaris, també hi arribes, però arribes per un altre itinerari. I en aquest sentit, el ventall de possibilitats que ens ofereix l'FP és enorme, perquè tens un munt de cicles, un munt de famílies, quasi que cadascú de nosaltres podria trobar alguna en la que encaixaria, no? No tothom ho té clar. I també vivim en una societat en la que ens porta a que sembla que tot sigui fàcil, tothom tingui clar, tot com molt predefinit, i la realitat no és aquesta. I també ajudar els nostres joves a entendre que el dubte forma part també de tot un procés de reflexió i de maduresa, que els adults també tenim dubtes, doncs això també tranquil·litza, no? I a les famílies també, de poder-los tranquil·litzar, de dir, és normal tenir dubtes, i també fugir una mica d'estereotips o de prejudicis, no? I aquesta és la part també que ens pot engrescar com a personal educatiu, d'acompanyar els alumnes i acompanyar les famílies. Molts alumnes que a l'ESO els tenim en situació de no sé per on tirar, estic desmotivat perquè no acabo de veure el què amb el que estic fent, quan fan un cicle veuen la llum i diuen ostres, no pensava que això m'anava a agradar tant, no pensava que anés a treure aquestes notes que no havia tret a l'ESO. Però per què? Perquè veuen que allà hi ha coses que en el futur les podran adquirir. Potser no identifiquen les seves habilitats o potencialitats i els pares realment sí que ho estan veient. L'alumne de vegades sí que amb el suport dels pares i amb una mica orientació, guia, més enllà del que nosaltres podem fer, penso que pot ser molt positiva per acabar triant per fer una cosa que potser ni s'havien plantejat perquè no identificaven que podien fer bé. En el fons és una decisió dels fills, perquè del que estem parlant ja és de l'inici del que serà el seu futur.
el seu futur com a persones joves, com a persones adultes, com a futurs treballadors, i que acompanyar-los significa també poder reconèixer que potser els fills opten per coses per les quals nosaltres o no hi estaríem del tot d'acord. No podem generalitzar. Cadascú és com és i hem de mirar cas per cas, individualment, com és l'alumne i què és el que necessita i el que millor li pot anar. De fet, és molt interessant com alumnes que trien l'AFP com a camí cap a la universitat arriben a fer una carrera des d'uns estudis que estan molt relacionats. Aleshores arriben amb un coneixement de la matèria que fan que la carrera sigui una mica més fàcil i l'aprofitin millor ja per sortir al mercat laboral.